firma de un artista puede llegar a ser más importante que su obra? No. No. Perquè hi ha obres... o sigui, posem un cas concret. Bueno, sí, igual, qualsevol pintor. Si agafes una obra de l'època bona d'aquest pintor, la peça serà molt més cara que no de l'última època, que moltes vegades doncs, ja són obres que ja estan fetes d'una manera més repetitiva i que per tant, o que n'hi ha més, i que llavors hi ha una qüestió de quantitat també. O sigui, en el mercat de l'art la raresa és molt important. Per tant, hi ha pintors que de l'última època hi ha milers de, o centenars d'obres, i de primera època n'hi ha molt poques. I com que a més les primeres èpoques acostumen a ser el moment en què l'artista és més creatiu i té més força i té més capacitat d'innovació, doncs alhora la veritat, i tu pots trobar un quadre d'un pintor de, jo què sé, de 1890 que et valgui, doncs, no sé, 15.000 euros o el que sigui, i del mateix artista una obra dels anys 30 o 40, doncs que valgui molt menys. I la firma és la mateixa. O sigui que no, no és una qüestió de firma. Ara, una altra cosa. Si l'obra és autèntica, però el pintor no la va signar, és més complicat, perquè llavors, sí, perquè allò es consideri una peça real i bona d'aquell artista, aleshores ja s'ha de buscar un expert que ho justifiqui, que faci un informe per escrit, i esclar, en aquest cas sí que aquell quadre no té firma i té més problemes. ¿El valor de una obra y su precio están siempre en relación? ¿El valor? El valor de una obra, es decir, su calidad, la del tamaño, ¿está siempre en relación con su precio? No, o sigui, al revés. A vegades hi ha obres molt grans que pel fet de que no saps on posar-les, té molta menys gent que les vulgui comprar. Sí, concretament, jo recordo els anys 70, que hi va haver una subhasta d'obres importants a la Sala Parés, i hi havia quadres del Rossinyol que tenien 3 metres i 3 metres i mig d'amplada, que es van vendre uns preus ridículs en comparació. I només un d'aquells quadres, que eren Rossinyol, bàsicament eren Rossinyol i Mir, que venien de la decoració d'un hotel de Mallorca, de principis de segle. I un d'aquells quadres, en canvi, va pujar molt més. I va ser simplement perquè en la sala hi havia dues persones que anaven fent així. Però no perquè l'obra fos més interessant. O... I en canvi, totes les altres es van vendre uns preus que quadres així petits del mateix artista, doncs ja els tenien, no? ¿Cree usted que el arte es una forma de mostrar una cierta cultura o un nivel adquisitivo alto? Per a moltes persones sí, esclar. Hi ha moltes persones que compren obres d'art perquè els hi dona un pedigrí, no?, davant de les amistats. Allò. Tinc aquí. Per a moltes persones és evident, com moltes persones van al Liceu, doncs per lluir, per relacionar-se, però esclar, això és la part malaltissa del col·leccionisme. Afortunadament hi ha la part normal, que no és així. Si només fos la part malaltissa, ja és per anar-se'n a la trapa, vaja. ¿Cree usted que los compradores se fijan en la obra, en su calidad, y son conscientes de todo el trabajo y el mensaje que hay detrás? Hi ha de tot.
Hi ha col·leccionistes molt experts i col·leccionistes gens experts. Moltes vegades, i això passa sobretot en arts decoratives, els grans experts en una cosa són col·leccionistes. O sigui, concretament en aquest país, els grans experts en ceràmica són col·leccionistes. I si tu vols saber el valor d'una peça de ceràmica medieval o el que sigui, abans t'ho calibrarà un bon col·leccionista que potser un professor de la universitat. Per la senzilla raó que aquell senyor hi té una afició tan forta amb allò i porta tants anys dedicant-s'hi que coneix molt millor les peces que no pas els teòrics. I això doncs, passa molt, inclús bibliografia, concretament amb això, bibliografia de ceràmica, bàsicament, la millor bibliografia més posada al dia i més moderna està feta per col·leccionistes. I no és, no és d'ara, també, en el passat també passava això. En pintura potser és diferent. Para usted, ¿cuáles son los criterios que se tienen en cuenta para establecer un precio para una obra? Bueno, calidad, evidentemente, rareza también. O sigui, y dentro de un mateix artista hay obras fluixes que realmente es paguen menos que las obras buenas. Y eso, això els galeristes ja ho saben, perquè quan tenen un quadre al davant moltes vegades ja diuen, ostres, aquest quadre és que no el veuré, no el vendré mai, per molt que sigui d'una firma coneguda. O sigui, que ha d'haver qualitat i ha d'haver raresa, també. Mayfrem, per exemple, és un pintor de molta qualitat, molt bo, de l'època modernista. Però era un home que tenia un concepte de la pintura molt professional, o sigui, ell feia un producte. Què passa? Que molts Mayfrems s'assemblen. I aleshores, doncs, clar, si un col·leccionista quan va doncs, en una sala d'art veu un Mayfrem que és molt semblant amb el que ha vist en una altra sala d'art i el que ha vist en una altra, no hi ha aquest concepte de raresa amb això. Bon, tots són iguals. Els cementiris del Modest Urgell, no? Es va passar la vida pintant cementiris i pintant platges. I ell era ja tan conscient d'això que a partir d'una època determinada, en lloc de posar cementiri en els catàlegs, ja posava lo de siempre, amb tota la cara, no? Però no, és que anava a les exposicions internacionals de Belles Arts i en lloc de posar doncs, això en platja de no sé on deia lo de siempre, siempre lo mismo, lo de siempre, siempre lo mismo. Esclar, això doncs, la gent que li agrada doncs molt bé, però quan un senyor, com el cas del Urgell, es va morir 1919 i havia començat a exposar 1860 més o menys, hi ha tants lo de sempre que fan mal en la mateixa raresa de l'obra del Modest Urgell. Al marge de que, esclar, amb els anys, al final, l'artista, doncs, a lo millor ja posa el pilot automàtic quan pinta. No? I, clar, té un gran ofici, però ja, allà dintre ja no hi ha la mateixa ànima que hi ha a lo millor amb una pintura d'un col·lega jove que es vol menjar el món. Y eso es nota también. ¿Cree usted que el arte está al alcance de todos? Home, las piezas únicas no. Después, l'art son muchas cosas. La arquitectura está a la base de tothom, porque tothom puede ver la pedrera e incluso puede entrar. Potser et fan pagar una mica, però hi ha llocs que és gratuït. La pintura,
l'has de tenir a casa per disfrutar-la bé, o pots anar a un museu però és que a part d'això hi ha molts nivells, no? Hi ha el nivell de la peça única, però hi ha el nivell també del gravat. I tu pots tenir a casa teva un gravat, que és una peça original d'un artista, però com que aquella peça ja està concebuda per ser multiplicada, o sigui, l'artista no ha fet com quan pinta un quadre de Cavallet, que és aquell quadre i no n'hi ha cap altre, sinó que el que fa un gravat, doncs ja sobre un coure o sobre un linòleum o sobre una fusta està fent una estampa, una matriu, que després s'estampa 80 vegades. I totes 80 l'artista les firma i les numera. Clar, tu estàs tenint, de fet, una obra original, però no és una peça única, perquè és una estampa. Llavors, en aquest sentit, això, o les litografies, que no són gravats però s'hi assemblen molt, els gravats han de ser una cosa gravada i la litografia es fa sobre superfícies planes de pedra calissa o de metall de zinc o així, però són estampes controlades per l'artista, firmades, enumerades, i clar, són infinitament més barates que un quadre d'aquest mateix artista. Clar, en aquest sentit, doncs, molta gent, si li agrada i si té afició, pot comprar un gravat de... Home, si és un gravat rar de Picasso, li sortirà molt car. Però si és un gravat de molts altres artistes molt il·lustres, doncs un quadre no arribarà a comprar-lo, però un gravat sí, o una litografia. I bé, a l'abast hi ha això. Però després hi ha això que diem, doncs qualsevol obra pública està a l'abast de la gent. Doncs la portada de Ripoll o doncs és una de l'obra mestra del romànic que la pots veure passejant-te pel carrer. I a la portada de Santiago de Compostela o el que vulguis, o els monuments neoclàssics, o que són fets perquè estiguin en la via pública. I en aquest sentit estan a l'abast de tothom. Una altra cosa és la possessió. I les característiques singulars d'una obra influïen en su precio? Sí, bueno, sí, per característiques singulars entenem allò que he dit abans del concepte de raresa, doncs sí, sí, sí que influeixen, i tant. Molt poden influir. Doncs són totes les preguntes que tenim.